Però nosaltres comptàvem que en aquestes alçades el que estarien discutint el bloc independentista, tant siguis de dretes com d'esquerra, és com es fa una Constitució i què ha de posar la Constitució catalana. Perquè això és, de fet, l'únic que ens interessa, no? Quin estat hem de dissenyar. I, malauradament, doncs mira, estem parlant encara sobre les llistes i com confegir-les i tot això. Bé, encara fins al dia abans de les eleccions ens queda temps. El que passa és que la diferència, i ara t'explico com penso que es pot fer, la diferència entre, i per això deia que no funcionarà a l'altre bloc, la diferència entre el bloc independentista i l'altre és que el nostre projecte té una Constitució per mig. No una reforma constitucional, no, és la creació d'un estat. Qui la faria? Bueno, dic que això és la diferència, no que volem la independència de Catalunya, no sé què, no, nosaltres el que volem és crear un estat del segle XXI, al segle XXI, per la gent del segle XXI. La creació completa d'un estat, des dels tres poders, des de la Constitució, quin Parlament tindríem, la distribució del territori, és a dir, és un replantejament des del principi de totes les institucions i de totes les lleis del país. Clar, això és molt bèstia, pot fer por, però també engresca molt. Qualsevol altra opció sempre són petites reformes que mai arribaríem. Com es fa? Bé, hi ha diverses maneres. La manera que diguéssim, la part d'esquerres i sobretot les esquerres transformadores, com alguns juristes avalen, és una forma que es diu a partir d'una convenció, que seria, es crea un debat constituent entre la gent, on la gent fa aportacions de diverses maneres, i no sé com. Nosaltres creiem que tant Reinicia com la Consti podrien ser vies per a aportació d'idees, aportació sectorial, sindicats, agrupacions de pagesos, veïns, associacions de veïns, és a dir, patronals, facin aportacions sobre el seu sector, sobre el seu territori. Totes aquestes aportacions es van filtrant, treballant, fins tindre un plec immens d'idees. A partir d'aquí es genera una convenció, és a dir, una aportació tant de juristes com de gent de partits per filtrar una mica aquest material, que és el material que ha vingut per l'aportació popular. A partir d'aquí es fan les constituents, les eleccions constituents, que donen al Parlament el dibuix que el poble català vol, més d'esquerres, més de dretes, i aquestes acords constituents ja deleguen en una comissió de tècnics el redactat jurídic més fi d'aquesta Constitució. El Parlament després la vota i després la vota un altre cop al poble. La part interessant i que la diferencia radicalment de la Constitució espanyola del 78 és el procés de convenció, el procés de debat i d'aportació pública. Això no va passar al 78, evidentment, només faltaria perquè els militars... Ja sí que no es podia. Aquí el que es va fer és tancar uns senyors i a l'habitació del costat hi havia uns militars que els anaven passant els esborranys i deien la unitat d'Espanya, saben l'anècdota cèlebre de la unitat indissoluble d'Espanya, és un redactat a llapis que va vindre de Zarzuela, amb motorista, on venien els ceses del Franco. Doncs, clar, aquesta és la manera de fer-la, aquesta és la manera en què es va fer la Constitució que nos dimos todos los españoles, com diuen els partits constitucionalistes. Bueno, que nos dimos todos los españoles y los militares españoles específicamente. Aparte que se votó en bloque, perquè aquí també hi ha una altra possibilitat, que també és molt interessant i que molts juristes estan plantejant. Hi ha treballs del Vila, Jusana, Sobirania i Justícia, després del Jaume López també està presentant treballs molt interessants en la idea de potser votar-la per blocs. És a dir, hi ha un bloc sobre drets i llibertats, hi ha un bloc sobre distribució territorial del Principat, hi ha un bloc sobre, jo què sé, política internacional, sobre exèrcit o no exèrcit, vés a saber, i que tu puguis votar en diverses urnes o en una papereta composta quina part t'agrada i quina part no t'agrada, que això també seria molt interessant, perquè tu pots estar molt a favor de drets i llibertats però en contra d'una altra banda. És a dir, hi ha idees sobre el paper, idees que s'estan treballant molt interessants, seria la segona Constitució europea del segle XXI, però seria la primera feta d'una manera tan popular i tan nova. Jo sempre dic la Constitució de Montenegro, que és la que es va fer aquí, per exemple, a mi una cosa que sempre em crida molt l'atenció, que em sembla que és l'article 2,
que diu Montenegro es constitueix en república social i ecològica. Clar, al segle XXI un país ha de ser ecològic, però com rang constitucional, perquè els teus recursos sabem que són finits, sabem que es contaminen i sabem que els necessitem tots i sobretot pels adolescents aquests que s'enteraran. És a dir, pels nostres fills i els nostres nets. Per això, al capítol 1 has de dir que és un estat social i ecològic. Clar, això la Constitució espanyola del 78 només el ejército garantiza la unidad de la patria, perquè estaven que vienen los comunistas, que vienen los nacionalistas, tal. Ara al segle XXI estem pensant en altres coses. Sempre dic, ara imagineu les xarxes internet, les xarxes informàtiques. Home, si la Constitució catalana garantitza la neutralitat, el blindatge i la privacitat de les xarxes en rang constitucional, seria un avanç, seria la primera Constitució que parlaria que Catalunya garantitza constitucionalment que la comunicació és absolutament privada, també a internet. Ens quedaríem sense Twitter, Facebook, Google i la mare que el va parir. Espera, les indústries que s'instal·larien aquí precisament perquè aquí es garantitza la neutralitat i la privacitat. M'entens? Són idees, però vull dir que podem pensar el que volem sobre el que podem posar a la Constitució. No pensem en una Constitució del segle XIX-XX. Som un país d'una mida molt interessant per fer aquesta mena de, no deia experiments, però de dissenys polítics nous. I jo crec que aquí les idees que hi ha sobre la taula i que són les que hauríem d'estar aquesta tarda discutint i hauríem d'estar aquí fora mobilitzant a la gent dient, escolti, sap que si vostè vota INDEP el que podrà és dirigir absolutament qualsevol mena de llei que es pugui fer, perquè a més temes sobre referèndums populars, temes sobre la mateixa organització de l'Estat. Això ho diu també el Vicent Partal i jo estic força d'acord. Igual no necessitem un estat en el sentit segle XIX-XX, igual és ajuntaments forts i un govern que es faci càrrec, una coordinació més o menys territorial i un govern que es faci càrrec de les quatre coses de política exterior i de coordinació general. Però igual no necessitem subsecretaria, no sé què, no sé quantos com a Espanya, perquè l'administració de la Generalitat és una còpia bastant maldestra de l'administració espanyola, amb una quantitat de nivells que a Espanya sempre els ha anat molt bé per col·locar cosins i gent i perquè vagin creant funcionaris, però igual amb 7.300.000 persones connectades amb una administració moderna només necessitem ajuntaments molt potents i pocs nivells més. Estic donant idees que no dic que siguin les encertades,